Vilafranca. Avui encetarem aquesta segona temporada tot parlant de l'objectiu número 8. De fet, literalment diu promoure el creixement econòmic sostingut, inclusiu i sostenible, l'ocupació plena i productiva i també el treball digne per a tothom, com bé apuntàveu, suposo que és important. I en el cas, per exemple, més local, a nivell de Vilafranca, una mica el que apuntava també ara l'Ester, aquesta normativització o aquesta regulació a l'hora de poder permetre algunes contractacions o que certes àrees de treball acabin anant a buscar, facilitar que hi hagi aquesta incorporació al món laboral i al món productiu de sectors que si no potser quedarien deixats de banda, penso que també deu ser important. En el nostre cas ja partim que estem en un model cooperatiu de treball, per tant això ja engloba per si sol molts dels ODS, vull dir, tot el que és la igualtat de gènere, la bretxa salarial, el treball digne, la inclusió, en el nostre cas, perquè a part de ser cooperativa de treball, també tenim un centre especial de treball i treballem amb salut mental, amb persones amb discapacitat intel·lectual, i tenim una empresa d'inserció que també alhora treballem el que són els col·lectius de risc d'inclusió. Des de la nostra realitat, evidentment, treballem perquè això creixi i perquè malauradament, ojalà deixéssim d'existir, perquè hi ha aquesta necessitat, si no, no existiríem. A la nostra vista tenim molta feina per fer, hi ha molta gent, i també una de les coses que encara no hem parlat, dels joves. Nosaltres som especialistes en salut mental, en donar-los feina, en acompanyar-los en tots els estats de la seva vida, i estem veient que aquests col·lectius des del Covid han canviat, sobretot tenim cada vegada col·lectius més joves i que ens està canviant l'entorn, la manera d'enfocar-ho i la manera de donar-li feina a aquests col·lectius. En tot cas, no sé si un model com el d'Entrem és fàcilment exportable, per exemple, a països en vies de desenvolupament, en aquest sentit, de donar suport a aquests col·lectius i que hi hagi una regulació o un acompanyament per part de les administracions, en aquest cas és a nivell més local de l'Ajuntament, però a nivell d'entitats de la comarca o d'administracions de la comarca que hi donen suport. Però no sé si això en països en vies de desenvolupament pot ser fàcilment implantable o és complicat encara poder arribar-hi. Nosaltres, al Salvador, treballem amb cooperatives. Tenim